I el poble d'Es Castell de Menorca celebra avui actes de les festes de Sant Jaume. Ja fa una bona estona que el jaleo roda allà en Ramiro López. Ramiro, bon vespre. Quin és l'ambient que respira en aquests moments? Molt bon vespre i molt bon ambient que s'està visquent en aquestes festes d'Es Castell, en aquest primer jaleo. Hem de dir que durant el matí ha fet molta calor, però hi ha que dir que ara que sí que el sol ha baixat, s'ha quedat molt bon clima. El jaleo d'aquesta nit hi participen 54 caixers. Estava previst que comencés a les 8, però s'ha retardat mitja hora. Però la gent ha esperat pacientment a que comencés a sonar la música que aquest vespre ofereix la banda dels Migjorn Gran. Ha estat llavors quan ha esclatat l'eufòria en aquesta plaça. Sí que ha començat puntual el replec a les 4 menys quart i des de llavors s'han anat afegint caixers a la qualcada. La seva destinació ha estat la missa de les complertes, l'acte previ a aquest jaleo. Recordem que demà, el dia de Sant Jaume, aquesta casa us oferirà també en directe a partir de la 1 el segon jaleo d'aquestes festes de Sant Jaume. I hem de dir que també es podrà seguir per via web. És el meu primer jaleo des de fa 15 anys. Llavors estic, em cau la llagrimeta, ja he vist allà el Flabiol, ara vaig agafar un lloc aquí, o sigui, emocionada 100%. És la primera vegada que sóc a Menorca i dic, hi ha un jaleo, doncs anem a veure què és. I dic, va, vinga, no tinc ni idea. Les expectatives són bones. Està ple de gent, hi ha menys gent perquè és entre setmana, però hi ha la gent justa i va tota hora, així que esperem pels jaleos ja. Molt emocionant, perquè jo som d'aquí, del poble aquest, des que sé, jo som nascut aquí. I, clar, s'hi viu molta emoció i molta alegria, no? Se passa amb família, amb amics, i tot el que se pot, se fa.